Des de fa uns mesos, l'empresa Vivanco Hernández està fent tots els tràmits per aconseguir una llicència de planta per valoritzar els residus de la construcció, que és per complementar, entenc, una de les seves branques del seu teixit empresarial. I el que aconseguirà doncs, és ser un punt més per valoritzar aquests residus de la construcció, que des dels ajuntaments tant hi hem d'estar al damunt, perquè si no ens passa això, es multipliquen els llocs no autoritzats on es dipositen runes, als costats de les lleres, de les rieres, dels barrancs, i tindre un espai més, una empresa més, per poder-hi portar les runes de la construcció, doncs jo crec que afavoreix a tothom, més que res perquè es trenca una mica el monopoli, hi haurà més competència i al final, si hi ha una competència justa, doncs els clients i les persones que facin obres a les seves cases o els ens públics que facin obres als seus municipis doncs podran aconseguir un millor preu per dipositar aquests residus. Perquè de normal us ho trobeu, que hi hagi gent que encara utilitza... El que passa que hi ha municipis que els seus equips tècnics encara no ho fan. Per això el que hem de fer és insistir en que tots els municipis, i per qualsevol obra, sigui la grandària que sigui, hi hagi un certificat de devolució a l'hora que el veí o veïna vagi a sol·licitar la devolució de la fiança, doncs que per obtenir aquesta devolució de la fiança obtinguis aquest certificat de que has dipositat les runes que tu has generat en la construcció o en les obres de casa teva en un lloc autoritzat.